tío, la vida. ¿Qué tal, tío? Quant de temps, no? Mira, eh? Ahí robando. I escajant la meva petita empresa a la viruta. Tens no? Sí. Ah, què tal? Què tal la família? Bé, bé, va bé. Pues sí, clar. Tot bé? No s'ha enfadat. Sí, sí que s'ha enfadat. Bueno, ara agafes i inspires, val? Vinga. Vale.